34 metry długości.
nas va provar tocar de naturals per part de com un cotxe de la taula que no n'hi ha estat en el món. Escolteu, per part, tu hi estic molt a la pionte, si tant que en casa el cotxe es pot fer que puja les vinces, que es pot fer les vinces, que es pot fer les vinces. No sé si com ho dic, però si a vegades es pot fer les vinces. Zum nächsten Mal.